Bé, que vam fer una primera fase d'obra civil per adequar tot al voltant del parc i per solucionar una problemàtica que hi havia amb els imbornals, que quan plovia amb la sorra quedaven col·lapsats i afectava a la zona sud de Can Figueres, i ens falta una segona fase, que és la fase de plantació d'arbrat i d'anivellament de tota la zona, però donada les temperatures altes, com que és plantació d'arbres i de plantes, hem d'esperar el 3 d'octubre que les temperatures ja aniran més adequades, perquè si no tindríem el risc de que aquesta plantació no fructifiqués o no arrelés de manera important. Per tant, el 3 d'octubre iniciaran les obres. Serveis tècnics no ens ha deixat obrir el parc durant aquest període d'estiu per uns temes de seguretat, d'acabament, que falten aspectes civils per acabar d'obra civil, i per tant el que demanem aquesta paciència i lamentem les molèsties, i d'aquí demanar-vos disculpes per totes les molèsties que pugui haver durant aquest temps, però que al final creiem que tindrem un parc de Can Figueres molt millor del que teníem fins ara.